Solsons, el nostre poeta. Mossèn Climent, que el 31 d'octubre passat feia 80 anys, és nostre en primer lloc pels orígens. Com diu en la carta a l'arxipreste de Llita, Manresa em veia néixer i Berga em veia créixer, sempre bressat com un pollant per la mateixa cançó del riu que d'embruixar-me no deixa. Hauria pogut afegir i Solsona amb la peixa. Sacerdot de la diòcesi de Solsona, en la qual ha exercit sempre i format en el nostre seminari, és conegut i estimat de tothom, però especialment dels capellans, que el considerem carn de la nostra carn, nodrit amb els mateixos cigrons i pastat en les mateixes aules. Sembla un miracle. Allí, en un clima de la màxima penúria material i cultural, insuperablement descrit en la carta a l'amic canonge, es van formar dos egregis poetes més, Josep Serra Janer, el joglar de la Mare Déu del Claustre, autor dels madrigals i moltes altres coses, i Jordi Masantó, el Jordi Masantó, l'amic canonge. Per cert, que abans de venir he parlat i li he dit que anàvem a fer la presentació, està mal. I encara un savi com una catedral també en va sortir, mossèn Josep Pere Arnau Espel, de Porreig, que el mes d'octubre passat presentava a l'Institut d'Estudis Catalans un dels més grans monuments de la cultura catalana, l'Anuari, arxiu de textos catalans antics, 26 volums de més de 1.000 pàgines cadascun. Serà veritat la seva afirmació que de poeta ja se'n neix, perquè recordo que quan anàvem a classe de literatura a mossèn Palou, en què semblava que féssim un concurs de metàfores, mossèn Climent ens enlluernava tots. A les vetllades, juntament amb mossèn Jordi Mas, ens delectava sovint amb els seus poemes calents encara del forn. Tot i ser bàsicament autodidacta, va comptar amb el suport del doctor Pont, després arquebisbe de Tarragona, de mossèn Josep Armengol, i va poder contactar amb grans poetes barcelonins com Octavi Saltó, Josep Maria López Picó, Marià Manent, Salvador Espriu. Si bé, avui, encara més als països catalans, com passa amb tots els berguedans, la petita pàtria del seu cor és el Berguedà. I els seus tres grans petits amors són Queralt, el Pi de les Tres Branques i la Patum. A ells dedica el millor de la seva inspiració. I el Berguedà ha dedicat també gran part dels seus esforços liderant la publicació de la magna col·lecció de 10 volums a escriptors del Berguedà, dels quals ja n'han sortit 6. Tancat al seminari, sospirava per Berga i el seu cor se sentia exiliat. Ho confessa en el poema Melangia panoràmica. Els murs de les muntanyes els ulls priven de veure el que el cor veu. Aquesta és segurament la raó per la qual el llibre no conté ni un sol cant a Solsona o a la Mare de Déu del Claustre, perquè mirava des de Solsona però mirava d'un altre lloc. Però no per això deixa de ser més nostre. Resseguint els seus poemes us trobareu gairebé en tota la geografia del Bisbat: Pedraforca, Serrateix, Pedret, Montalbà, Bagà, Tàrrega, Bellpuig, Castellar de N'Hug, i amb personatges que us són entranyables, com Sant Pere Claver, el rector de Vallfogona, el doctor Pont, el bisbe Antoni, l'Amo, mossèn Ballarín, el Jordi Mas, i fins us hi trobareu amb mi mateix. Com tot escriptor de veritat, mossèn Climent no sols ha escrit poesia, sinó que és també un excel·lent prosista. Ha publicat diversos llibres, col·leccions d'articles, dels quals
en té una infinitat d'escampats, alguns d'ells anònims, perquè això ho ha dit en Jaume, realment em de dir que és d'una gran generositat, treballat pels altres, mai no tinc no, i moltes coses, com us dic, en l'anonimat. Entre els seus llibres en prosa destaca, sens dubte, un llarg hivern a Castellar de n'Hug, un dietari dels 3 anys que hi va passar de rector. Estaria plenament d'acord amb Joan Ferrer quan diu que és una obra mestra de la literatura catalana contemporània, redactada amb una sinceritat punyent i una prosa bellíssima. I jo diria comparable al diari d'un rector rural de Bernanó i fins superior a l'obra del novel·lista francès per la seva autenticitat, per un carn viva, gens fictícia o imaginativa. És una pena que no hagi cridat l'atenció, us ho dic de veritat, d'algun dels nostres cineastes, perquè és la vocació insuperable d'una de les èpoques més interessants de la postguerra. Només una cosa hi hauria objectat. Ja aleshores, ja en aquell temps, mossèn Climent no era un capellà de Tars, no era un capellà corrent. Heus aquí l'obra ingent de mossèn Climent Forner, sempre al servei, m'ho deia ahir mateix, dels seus 3 grans ideals: la fe, la pàtria i la llengua.